I com dèiem, ho escolteu en el sumari, una dada preocupant que ens deixava la setmana passada és aquesta, 17 milions de casos notificats d'infeccions de transmissió sexual el 2019, i una xifra que preocupa perquè augmenta fins a un 49% també els casos de nous diagnòstics del VIH entre el 2010 i el 2019, és a dir, pràcticament en una dècada. Sembla que la situació de la Covid, la guerra a Ucraïna i en general doncs, altres aspectes han condicionat una mica aquestes xifres i suposo que una certa relaxació. En tot cas, per entendre aquestes dades que hem conegut perquè han estat liderades per la Fundació Lluita contra les Infeccions i des de l'Hospital Germans Trias i Pujol, avui ens acompanya el Jordi Casabona, que és director del Centre d'Estudis Epidemiològics sobre Infeccions de Transmissió Sexual. Què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Catalunya, com està? Molt bé, si no entrem en detalls, perfecte. Jordi, com podem entendre aquestes dades que són tan alarmants? Bé, en primer lloc, jo crec que cal matitzar que evidentment no són homogènies, no? Europa no és el mateix als països de l'est que centre Europa, que nord Europa o que el sud d'Europa, per un costat, i per l'altre en què hi ha molta variació d'una infecció a una altra. Algunes infeccions de transmissió bacteriana estan augmentant, però en canvi el VIH a la majoria de països està disminuint, no? I finalment jo crec que també és important matitzar que això no ha passat de la nit al dia, sinó que ja fa anys que estem alertant d'aquest augment en diversos grups i també, evidentment, en el col·lectiu jove en general. És a dir, que depèn de cada zona d'Europa, la situació és millor o pitjor, però que en general hi ha una certa relaxació en el col·lectiu jove? Bé, jo crec que sempre dic que les infeccions de transmissió sexuals, ITS, reflecteixen millor que res els canvis socials que passen en les societats i les civilitzacions, no? I, per tant, l'augment que estem mirant, veient a Occident, reflecteixen canvis rotunds que hi ha vist en el comportament humà i en el comportament sexual en particular, no? No només per una relaxació en el sentit de que ja no em fa tanta por l'embaràs o el VIH perquè tinc mecanismes farmacològics d'evitar-ho, sinó també per un canvi moral i dels paràmetres de valors, doncs, que han fet que les relacions esporàdiques, a més tenint en compte l'existència de les xarxes socials i dels aplicatius que ho facilitat molt, no? És a dir, la promiscuïtat, no? Bueno, no ens agrada aquesta paraula, no? Doncs els canvis de parella que són més habituals que fa potser 10 anys. Les parelles múltiples, no? Les parelles esporàdiques, els patrons de relacions de concurrència, no? Que vol dir que una persona té relacions amb més d'una persona al mateix temps. I això epidemiològicament comporta un increment molt alt en la incidència en les noves infeccions. Però malgrat tenir més parelles, això no hauria de ser un problema si la gent prengués precaucions, entenc, no? Sí, evidentment. Us heu posat purament estadística, és a dir, més parelles significa més... Estadísticament sí, però evidentment s'han de matitzar. Si les conductes individuals són conductes segures, protegides, i les persones es fan cribratges de tant en tant per saber que no estan infectades, per més parelles que en tingui, evidentment no és un risc, no? Per tant, sempre és una confluència de diferents factors en el que el nombre de parelles, especialment desconegudes, noves, esporàdiques, és important, però també el tipus de conductes i, sobretot, l'accés als serveis de diagnòstic i de cribratge precoços. Els cribratges han millorat molt. Sí, no? i és un dels motius pel qual han augmentat les ITS, també, no? Aquests augments que ara estem veient és una barreja d'uns augments reals, per això que comentàvem, però també d'una millora en la informació. I aquí, de nou, depèn molt d'un país a l'altre, però a Catalunya, per exemple, en els últims anys s'ha millorat molt amb la notificació automatitzada des dels laboratoris i des dels metges, i per tant tenim més dades de les que teníem fa uns anys, no? Sempre que es parla de malalties de transmissió sexual es posa molt a focus amb el VIH perquè continua sent una malaltia incurable, no? O crònica, però hi ha d'altres malalties de transmissió sexual que segurament se li dona menys importància però que també es deuen haver agreujat, no?
És a dir, la gent a vegades que això és... no es posa el preservatiu perquè es pensa que només ha de patir pel VIH, però no és només el VIH, no? És a dir, evidentment, clar, no? Altres, no? El VIH, per raons òbvies, per l'impacte sanitari, per l'impacte social, ha sigut el protagonisme en el discurs públic durant les últimes dècades, no? I jo crec que això ha anat en detriment de poder parlar de les altres infeccions de transmissió sexual, que no tenen uns tractaments que estan sponsoritzats i, per tant, se'n parla molt més en els sectors professionals. Són tractaments, per sort, baratíssims i per tant, doncs, ha costat més posar-lo en el discurs. Però, certament, hi ha sectors de la població que no s'haurien de preocupar tant pel VIH, sinó per altre tipus d'infeccions, com la clamídia o la gonorrea, que són les que estan augmentant entre joves i que, malgrat es poden curar amb una pastilla o una injecció, en el cas de la sífilis, poden tenir conseqüències importants, com l'esterilitat en el cas de les noies, o avortaments en el cas de la sífilis i mort fatal, no? Per tant, certament, jo crec que s'han de posar totes en el mateix calaix i actualment ja no té massa sentit parlar de VIH sense parlar del reste d'infeccions de transmissió sexual. Hi ha un cert perill, perquè aquestes malalties que vostè citava, molt sovint el tractament és l'antibiòtic, no? Quasi sempre. Quasi sempre. Pot haver-hi certa resistència als antibiòtics? Si no s'usen bé, sí. Si es donen tractaments indiscriminadament a persones que no estan infectades, són dosis inadequades, evidentment, un dels perills és les resistències, i en el cas del gonococ és un problema de salut pública important perquè s'estan acabant les alternatives de tractament, no? Per això és molt important el diagnòstic precoç i que existeixin serveis que de forma fàcil puguin detectar aquestes infeccions el més aviat possible. Són infeccions que, a més, en molts casos no tenen uns símptomes molt evidents o molt ràpids, no? Depèn de cada malaltia. El VIH tampoc pot tenir cap signe durant anys, no? Però certament algunes d'aquestes infeccions, especialment la clamídia i especialment les noies, que per la seva anatomia tenen menys sintomatologia que els nois, on una uretritis doncs molesta més i llavors es va buscar atenció mèdica amb més facilitat, no? De nou, aquí és la importància dels cribratges amb les poblacions adequades. De fet, una de les coses que demaneu als experts és justament que augmentin els recursos o s'enforteixin els serveis de salut pública. Sí, jo crec que el secret d'evitar l'impacte que estan tenint actualment les ITS a Occident són dues coses, no? Una, l'educació sexual a les escoles, cosa que en el nostre país encara hi ha recorregut per fer, i l'altra, potenciar els serveis tant de salut pública en termes de prevenció i control com assistencials en termes de diagnòstic i tractament precoços, no? Tu no ho recordaràs, perquè ets jove, però als anys 50-60 estava ple de serveis d'atenció a les ITS i a la tuberculosi, no? Perquè eren patologies molt prevalents que creaven alarma social i hi havia pocs tractaments eficaços fins que van sortir els antibiòtics. I molts d'aquests serveis en van durar fins als anys 70-80, però han desaparegut, no? Per tant, estem en un altre context i jo crec que s'han de repensar els serveis, no només assistencials, sinó comunitaris, envers el conjunt d'aquestes patologies. Jordi Casabona, director del Centre d'Estudis Epidemiològics sobre Infeccions de Transmissió Sexual, el CEISCAT. Ho dic bé? Ho dius bé. Està a l'Hospital Germà Esteves i Pujol. A més, doctor Badaloni, moltes gràcies, perquè sé que ara té un altre acte a Mataró, em sembla. Li agraïm molt que hagi vingut fins aquí.